enorme satisfacció poder oferir... Ingrid Ruiz, del Partit Popular, assumeix les regidories de Comerç i Turisme i el patronat del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Jaime Gelada, del mateix partit, es queda amb manteniment d'edificis municipals i eficiència energètica. Jordi Abad, de Gent pel Canvi, assoleix la regidoria de Serveis Socials i Gent Gran. Ingrid Ruiz i Jordi Abad han estat nomenats membres de la Junta de Govern Local i els nous tinents d'alcalde nomenats són segon tinent d'alcalde Ingrid Ruiz, tercer tinent d'alcalde Pere Freixas, quart tinent d'alcalde Pere Espargaró i cinquè tinent d'alcalde Jordi Abad.